fem molts d'actes en el Palau de la Generalitat i en el Saló Sant Jordi, però no n'hi ha gaires que tinguin una assistència tan multitudinària com la que tenim avui. Hem hagut d'habilitar no una, sinó 2 sales més. Avui som tots els amants del nostre país i de les nostres lletres els que festegem en la figura de Joana Raspall un segle de dedicació a la cultura i de fidelitat a Catalunya. Sempre amb l'arma de la poesia ens ha ensenyat a estimar i honorar aquest nostre país. Moltes gràcies, Joana. Trepitjarem ferm, parlarem clar i lluitarem amb qui vulgui entrebancar-nos tal com ens has ensenyat i que per molts anys ens hi acompanyis. Si sabés explicar tot allò que somnio, em faria un bon llibre per poder-te'l donar. Gràcies, Joana, pel teu exemple i pel teu ànim a tothom. La Joana encara em deia aquest matí: estimo Sant Feliu, estimo la gent de Sant Feliu. I aquest amor l'ha concretat en activisme cultural i cívic per la seva ciutat. Avui celebrem els 100 anys d'una gran santfeliuenca, d'una gran catalana, d'una gran escriptora, d'una gran activista cívica i cultural, d'una grandíssima persona. Moltes felicitats pel teu centenari i moltíssimes, moltíssimes gràcies, Joana, per la teva tasca. Per escriure poesia infantil i per escriure una 12ena de llibres i un volum de potser de 500 poemes es necessita una gran capacitat d'observació, una gran imaginació, per tal de conjugar un contingut senzill amb un rigor formal que la Joana no abandona mai. Felicitats, Joana, i moltes gràcies a tots. La medalla centenària és un homenatge a totes aquelles persones que han complert un segle de vida, però també a totes les persones grans de Catalunya, al seu esforç i a la seva aportació a la societat catalana i al projecte col·lectiu que tracem plegats. Diu, jo que he treballat tant amb els mots, no sé dir ara en paraules la importància que té per mi aquesta festa d'avui. Estic molt contenta que sigueu tots aquí avui. Us demano, sisplau, que utilitzeu les meves obres per defensar el català, la nostra llengua, per fer-lo més viu i present. Sempre he volgut que els meus versos fossin una escaleta pels més petits, cap al coneixement i l'amor a la llengua. Utilitzeu-me a mi i a la meva obra. No podem deixar perdre Catalunya. Catalunya ha de durar per sobre de tot i de tots nosaltres. I els que no són catalans, que sàpiguen que poden comptar amb nosaltres, que estimem la nostra terra. I estimeu els qui no són catalans, però ens estimen. Som tots germans, diu Joana Raspall. Només desitjo que tots us estimeu i feu de Catalunya una terra germana, una terra estimada i un país normal. Si ell no pot saber parlar, hauré d'aprendre a piular. Autora Joana Raspall. Just abans d'entrar aquí he tingut ocasió de tenir una conversa telefònica amb la Joana Raspall. M'ha dit: sempre he dit el que sento. Si els nostres mots s'han salvat és perquè hi ha hagut gent com la Joana Raspall, com en Salvador Espriu i com tantes i tantes altres persones, moltes d'elles anònimes, que han tingut aquest sentiment per la llengua. I les persones que en aquestes condicions, 2 dictadures, una guerra civil i 2 guerres europees o més enllà d'europees, les persones que en aquestes condicions no han tirat la tovallola, mereixen un gran respecte i un gran reconeixement, perquè sobretot són aquests fars que il·luminen i guien l'exemple de moltes altres persones. És el cas de la Joana Raspall.